Mira, Sam, sembla un ornitorrinc. Els estels són cossos celestes amb llum pròpia i no s'assemblen a res. Els estels són les bones accions. Quan fas feliç algú, surt un estel al cel. Ui, sí, segur que tu en tens un munt. Bona nit. Ben aviat hi haurà un ànec estel·lar. Pobret, té fred. Peus freds, constipat segur. Auxili! Sóc viu! No m'enterreu! Rupert, ets un babau! No anem bé. On em portes? Tranquil, ara veuràs. Sorpresa! A dins! On vas? No hem acabat, mira. Jo vull un estel, però és tan difícil fer feliç en Sam. Aquest carallot només serà feliç quan surti de l'illa. Esclar! Gràcies, Gavi! Rupert, què fas? És com un vaixell pel Gavi. Volar tan alt és molt perillós. Sam! Sam! Ajuda el Rupert! Allà, a l'aigua! Aguanta, Rupert! Que vinc! Aquella és nova. És la teva, Sam. Rocades! Aquella ja hi era ahir, però la tapava un núvol. Bé, anem a dormir. Bona nit. Tinc un estrès!